Durant el proper mes de juliol, els veïns de Sant Martí de Provençals, la Verneda i el Besòs podran començar a utilitzar el sistema de recollida pneumàtica de residus. Així ho va anunciar el regidor Eduard Freixedes en el Consell Plenari de Sant Martí. En la mateixa sessió també es va aprovar una proposta del Partit Socialista per habilitar mitjans econòmics per atendre els problemes de luminosi que pateixen diverses comunitats del barri del Besòs. Totes les forces polítiques també es van sumar a la declaració institucional del Consell, on es rebutjava qualsevol mena d'activitat al districte vinculada amb la ideologia feixista.